I és que ahir fèrem el burro, que no tocava. Ahir estiguérem en Real, que va vindre Fregina i Vicent Torrent a presentar el llibre que havia escrit Fregina, i ara anem a la presentació. I queda't a sopar, no, sí. Perquè ara i acabaren cantant en el Palermo, la Bella Ciao, Bella Ciao, el Vicent Torrent i jo. I la veu per això. L'edat és el que té. Este matí no valia una pesseta quan t'entrem allà. Entre les casalles, la cervesa, el verd, això. Pues tot això. I ara anem a fer, que fem, una altra xota. Ahí agarro yo el pandero, pues. Agarra el que vulguis. Ahí va, ahí. Quina fem, va? Vale, va, la xota del Far. Ballador que estàs ballant, ballador que estàs ballant, balla bé alma germana, que si no la balles bé, eixirà un altre a ballar-la, eixirà un altre a ballar-la, ballador que estàs ballant. Tacos que malsen, posem uns tacos que malsen, passem vostè un bon calcer, soc xicoteta i no aplegue, als braços del meu voler, als braços del meu voler, posem uns tacos que malsen. Ta mare diu que ta mare diu que a mi no me vol per nora i que ha dit que jo a ta mare avui ga per a ma sogra, avui ga per a ma sogra, diu que ta mare diu. Ala! I a la xota! La chica per a casar-se, la chica per a casar-se, té que tindre condició, té que ser guapa i amable, tindre diners a montó, tindre diners a montó, la chica per a casar-se. Ai, va! Ai, la balla haurà!